Com afecten les drogues al cervell? El cervell està format per una xarxa complexa de neurones que es comuniquen entre elles a través de neurotransmissors. Cada neurotransmissor té rols diferents que afecten les nostres emocions, conducta i cognició. Les drogues poden alterar els nivells d'aquests neurotransmissors i afectar la manera com les neurones es comuniquen entre elles. Drogues com la marihuana i l'heroïna imiten l'estructura d'aquests neurotransmissors i activen les neurones de manera anormal. Altres drogues, com les amfetamines o la cocaïna, forcen directament les neurones a alliberar grans quantitats de neurotransmissors, i això impedeix la comunicació normal entre elles. En resum, les drogues tenen el poder d'alterar la química del cervell, influenciant la síntesi, el transport, l'alliberament i el reciclatge de neurotransmissors. A més, no totes les neurones del cervell es veuen afectades de la mateixa manera per la presència de drogues. Una de les àrees més afectades és el que anomenem ganglis basals, encarregats de la motivació i el plaer. Amb les drogues se sobreactiva l'anomenat circuit de recompensa i es produeix una sensació d'eufòria. Després d'una exposició repetitiva, el circuit neuronal s'acostuma a la presència de la droga i això provoca addicció i tolerància. Cada vegada es necessita més quantitat de droga per aconseguir el mateix efecte. L'ús repetit de drogues pot canviar permanentment les xarxes neuronals i afectar la nostra capacitat de pensar, prendre decisions, aprendre i recordar coses.